si ens disfrutem junts aquests dies, no vindrà un castell de nou. En vindrà més d'un. I no d'una varietat, sinó que potser de dues. Així que, xiquets, posem-nos les piles. Hi ha 11 assajos, 5 per anar al barri marítim i fer castells de nou, i 6 més per tornar a la plaça del Mercadal i fer el que vulguem somiar. Visca els xiquets d'arreu! Visca!